El conte d'en Patufet. Vet aquí que una vegada era un pare i una mare que tenien un fillet tan petit, Atenció! Vaig a tota velocitat! tan petitet, que li deien en Cap a les Patufet. Índies del rebost! L'arròs quedarà perfecte. Un dia la seva mare, mentre feia Unir el coure safrà. l'olla, va dir: «Ai, Ai, mare fillet, meva, no ui». trobo el safrà enlloc». Aquesta xarxa El seu pare, un home fort i ha pescat treballador, més tempestes que peixos. es guanyava la vida entre xarxes i llaüts. La mare està trista. En Patufet, però, era un infant alegre i Patufet? despert, que tot ho remenava i per tot arreu es ficava. En sentir la seva mare, el seu joc es va aturar i una preocupació li va creuar el roset. Ai, el meu valent! I de seguida va contestar: «Mare, si no Però hi ha allà safrà, fora jo és us en un puc món anar a de buscar». gegant. Però la mare es va espantar. «On vols anar? Ets massa petitó i la gent et pot trepitjar». Li va imaginar petit com un cigró, entre potes de cavalls i rodes de No us carròs. preocupeu. Tinc un pla. Patim, patam, patum. I ningú em trepitjarà. En Patufet, però, Ets ja valent, tenia un fill pla: meu. «Ja hi aniré cantant, i Molt així, si petit no em per aquest veuen, món. em sentiran». El seu pare, amb orgull i por, li va acariciar el cap. Està bé, Era un marrec tan tossut. però amb molta, molta cura. I per fer-lo callar, la mare li va donar un dineret i un saquet per al safrà. Per al safrà. Bé, ja n'hi ha prou, Un ral. Patufet. Ni més ni Aquí menys. tens un dineret i vés a la botiga d'en Josep. Primer carrer amunt s'encaminà aquell marrec, Tornaré amb esclops i aviat, barretina mare. i unes calces de vellut. Patelà. Amb un últim Amb el somriure safrà. valent, va acomiadar-se dels seus pares. I, tot sol al món gran, va començar el seu viatge cantant per ser sentit. Primer carrer amunt s'encaminà en Patufet, Tot tan gran. aquest marrec tan tossut amb esclops i barretina. I va començar a cantar: Patim, patam, patum, home i dona del capell de palla. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. «Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet». Primer la seva veu Patim, feia patam, màgia. patum, home Les i seves dona paraules del el capell de protegien com un palla. escut Patim, daurat. patam, patum, Un no peu gegant es va trepitgeu aturar a el mig aire, Patufet. espantat per la llum, i va posar-se a un costat. Una roda de carro va canviar el seu camí per no tocar-lo, rodant al seu voltant. Patufet, Patufet, where are you going? Fins i tot un gos, que el va olfactar, es va aturar confós i es va allunyar. Patim, patam, patum, home i dona del capell de palla. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I ell seguia cantant i travessant llacs que eren bassals i boscos que eren escombres. Passar entre estals gegants i fruites que semblaven muntanyes de colors. I així va arribar a la botiga d'en Josep, la botiga més bonica d'aquell indret. Hola! Un ral de safrà, si us plau. Des de baix va cridar: «Ep, ep! Vull un dineret de safrà». El botiguer tot era mirar per aquí i per allà sense veure ningú. Ala, I el va, botiguer petit. va veure, per fi, un dineret que es bellugava sol a terra. L'ajupí la replegà i en el seu lloc deixà una paperina de safrà. En Patufet El agafà el safrà. safrà, el posa damunt seu com una corona daurada i sortí al carrer. El I de por la safrà. gent s'amagava en no veure qui cantava, mentre carrer avall passava una paperina sola, sola, sola. Content i cantant, en Patufet començà el camí de tornada a casa, amb el seu tresor brillant. I en Patufet, amb el safrà al cap, va començar el seu camí de tornada a casa, cantant alegrement. Però, a mig camí, de sobte va començar a ploure molt fort. Gotasses gegants, grosses com el seu cap, van començar a esclafar a terra amb gran espetec. En Patufet va córrer a buscar refugi, espantat per l'aiguat. Va lliscar pels llambordins mullats, intentant protegir el seu preciat safrà. I, finalment, va veure la salvació, una gran fulla de col verda, caiguda d'un carro. Va llançar-s'hi sota i allà, a sec i segur, va comprovar que el safrà encara brillava intacte.
Ves, surt! Espera que s'aclareixi. Però fora, un bou famolic, alliberat del seu corral, rondava pel mercat buit. Sentint l'olor fresca de la col, el bou s'hi va acostar, amb les seves potes esquitxant els bassals. Va baixar el seu cap massís i va ensumar la fulla verda amb interès. I amb un mos segur, es van passar la fulla sencera. On soc? On soc? I amb ella, sense adonar-se'n, es van passar també amb Patufet, que es va trobar de sobte a les fosques, dins la panxa càlida del bou. Cap al tard, el pare i la mare d'en Patufet el buscaven per tot arreu, sense trobar-lo. Van començar a cridar desesperats: Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patufet, on ets? Patufet, on ets? Heu vist el meu fill, el Patufet? No, senyora. Patufet, on ets? I en Patufet, de lluny, des de la panxa càlida del bou, els contestava: soc a la panxa del bou, on no hi neva ni plou. Soc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Panxa del bau. Però el pare i la mare no el sentien. I anaven per aquí i per allà sense parar de cridar: Patufet, on ets? Que no hi neva ni plou. Patufet, on ets? A la panxa del bou. Soc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Quan el bou farà un pet, sortirà en Patufet. És dins el bou. Llavors, ja sabem què fer. I sabeu què van fer els seus pares? Doncs van començar a donar força menjar al bou. Aquí tens, menja bé. Van donar-li mongetes i més mongetes, i després un gran gibrell d'aigua. Tant i tant es va atipar el bou que al capdavall el bou va i fa pam. I com un llampec va sortir en Patufet, net i espavilat, com si res no hagués passat, amb el seu safrà encara brillant al cap. Els seus pares, plens d'alegria i alleujament, El meu fill, el meu valent. el van abraçar fortíssim entre les palles, plorant de felicitat. El pare el va alçar a les seves espatlles i el va dur a casa en un desfilada triomfal. Ara, un bany ben càlid per al nostre heroi. A casa, la mare va preparar de seguida un bany ben càlid per al seu heroi, omplint una conca amb aigua escumosa. Que bé que fa! Allà, assegut a l'aigua, la mare li va rentar amb tendresa el cabell i la cara, netejant tot el fang de l'estranya aventura. I en Patufet, rient, Mira! Una barba de burbules! jugava amb les bombolles de sabó i els mostrava orgullós el safrà, que brillava intacte com un petit tresor. Mira! El safrà! Està intacte! El pare va prendre el safrà que bé i el va fa. afegir a l'olla de paella que bullia al foc. I ara, el toc d'or per a la nostra festa. I la cuina es va omplir d'una aroma meravellosa i daurada. Van treure en Patufet del bany. Que tovalló més tou! I aquests petons de peu, nets i roses. El van embolicar en una tovallola enorme i suau i el van assecar en cura al costat de la llar de foc. Li van posar un pijama net i càlid. Que calent que estic! Petons per al nostre heroi. I després el van cobrir de petons que el feien riure sense parar. I finalment, tota la família es va asseure a la taula, davant d'una paella gloriosa i fumant, Aquesta és la paella més especial de totes. per compartir la festa més dolça. I en Patufet, segur i estimat, va fer la primera cullerada somrient entre els seus pares. Està boníssim. Primer vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.